Avui, 17 de maig, es commemora el Dia Mundial contra l'Homofòbia i la Transfòbia. Avui fa exactament 23 anys que l'Organització Mundial de la Salut va treure l'homosexualitat de la llista de malalties. Avui, però, la disfòria de gènere continua sent considerada una malaltia i avui tenim més clar que mai que la lluita contra l'homofòbia i la transfòbia ha de ser una lluita de cada dia. És per això que ens concentrem avui aquí. Exigim una llei contra l'homofòbia i contra la transfòbia. Exigim una llei pionera al món que ens ha d'ajudar a construir un país lliure d'homofòbia i de transfòbia. Aquesta nova llei ha de garantir la gratuïtat de les operacions de canvi de sexe, ha d'assegurar el dret de les lesbianes de ser mares, ha d'articular una lluita decidida contra el bullying homòfob, ha de vetllar pel tractament adequat de les realitats LGBTI als mitjans de comunicació, ha de garantir l'ús de l'espai públic com a lloc de relació i dignificar la memòria històrica de les persones LGBTI que van patir repressió, ha de vetllar pels drets de tots els tipus de famílies, ha d'assegurar els recursos necessaris per lluitar contra el VIH, ha de dotar totes les administracions de protocols d'actuació en cas d'agressió, ha de formar professionals de l'educació i la docència en la diversitat sexual i de gènere i fer que s'elaborin i s'apliquin currículums lliures de masclisme, de sexisme i d'heteronormativitat. Ha d'evitar processos patologitzadors contra les persones trans i intersexuals. Ha de perseguir i castigar agressions homòfobes i transfòbiques. Ha de lluitar decididament contra la lesbofòbia. Ha de vetllar per evitar la transfòbia i l'homofòbia en l'esport. Ha d'assegurar el dret al propi cos, ha d'assegurar la solidaritat i el refugi polític per causa d'opció sexual o d'identitat de gènere, ha de garantir l'atenció necessària a persones LGBTI migrades, ha de servir per lluitar contra la precarietat de les persones LGBTI en aquest context de crisi. Aquesta llei ha de garantir els nostres drets amb independència de si volem o no casar-nos. Aquesta llei ha de ser un esglaó més en la nostra lluita que serveixi per assegurar tot el que hem aconseguit fins ara. Tenim pressa, són els nostres drets i són les nostres llibertats. I no s'hi juga, ho vam dir l'any passat, ni un pas enrere. No hem de demanar permís a ningú per ser lesbianes, gais, bisexuals, trans o intersexuals. Aquest és el nostre lloc, aquest és el nostre temps i aquestes són les nostres llibertats. No les hem de pidolar a ningú ni ens les pot negar una aritmètica parlamentària determinada. Aquest país no serà lliure del tot fins que no hi hagi llibertat sexual total. I això vol dir un país lliure d'homofòbia i sense transfòbia. Volem els nostres drets i les nostres llibertats. Volem una llei contra l'homofòbia i la transfòbia. Volem un país lliure de transfòbia i d'homofòbia.